amb aquestes ullades de sol que comencen al febrer, ja comença a florir el marfull. Primer són els primers brotets de les flors tancades vermelloses i després s'obren i són blanques i al final només es veu blanc. Surten moltíssimes de blanques, molt bonic. I indica que la primavera ja està tocant a la porta perquè són les primeres que floreixen. Que al mes de març hi hagi un apagallums és insòlit, en terra de secà. Posa-la al costat. Aquí es veu la neofidociàs, que es diu, que d'aquí és quan ja això fa com un ou, rebenta per aquí i s'obre, com un parasol, com una ondela. Que gegant. N'estava buscant jo un, feia temps d'aquí, d'aquests n'estava buscant, perquè m'havien parlat de que se'n feien, i mira, avui, sense buscar-lo, avui l'he trobat. Aquest cap a la cole, no l'arrenquem. Bon dia. Demà és Sant Jordi, però avui no. Demà ja veurem. Però avui el que hem pujat aquí sobre Can Ruti, a veure com estava anant el tema de la primavera, perquè fa molt de fred aquests dies i està molt núvol, em sembla que va una mica enrederit. Però de totes maneres hem vist aquest pi. Les fulles del pi es diuen espícules, que són aquesta espècie d'agulles. I d'això se'n pot fer una infusió que és una mica com expectorant, perquè porta resines i és una mica com mofè d'eucalipto, en certa manera, no? Aquí aquesta part és la part que ha crescut ja aquest any, això és del 2021. És aquesta part nova que està creixent, no amb una gran força, però puntual a la cita, com cada primavera. I això donarà a les noves branques de l'any que ve. I està entortolligat entre llentiscle. Aquí podem veure unes flors, unes plantes del gènere Cistus. Aquesta és la estepa negra, que la flor és blanca, i aquesta és la estepa blanca, que la flor és rosa. I són de les primeres que surten en primavera. Una aclaració de lo de l'estepa blanca i l'estepa negra. Quan dic blanca es refereix a la fulla, i que aquí és l'estepa negra, que la fulla és fosca, i allà podem veure l'estepa blanca, no perquè la flor sigui blanca, sinó perquè la fulla és clara. I en aquest cas, precisament, està plena de pols, perquè estem al costat d'un camí i deu anar passant gent i deu anar empolsiganant això. Però és clara, Aquestes estan empolsiganades. Aquesta planta que punxa una miqueta és el ginebró, que ja es veu que té els fruits aquí, que macerats i amb alcohol i destil·lat, lògicament, dona la ginebra. És una planta de solei, de secà, que n'hi ha molt a les illes, per això té fama la ginebra de Menorca. La ginebra que es feia a Menorca, perquè això és una planta molt d'allà. I aquí, com es veu, era un lloc de secà on hi havia vinya. Encara es veuen la paret de pedra seca
vestigis que això tot era vinyes. Aquí podem veure un ars blanc. És una fulleta petita que sembla julivert, plena de floretes molt petites blanques. Fa una olor bastant intensa, però no gaire agradable. Però la qüestió és que els insectes que han de pol·linitzar es sentin atraigudes per això. I ara la primavera és quan brota i surt la flor. Ho deixem córrer cap amunt, que segueixi fent la seva, No les sents? Està ple, mira. Són abelles que avui al fer sol han deixat la colmena, que potser portaven molts de dies allà dintre i han sortit a menjar una mica. Després es tancaran una altra vegada a la colmena i passaran una setmana més. I així van trampejant l'hivern. Però se sent un bronzí que en aquesta mata només potser n'hi ha 25 o 30. Estem a la cartoixa de Montalegre, de la conreria. Veiem que ja hi ha els borrons, les gemmes d'un roure, i està començant a sortir alguna fulleta. Una setmana més i això estarà ja verd de fulleta petita. Però ara que no hi ha fulles es pot veure això. Això ja n'he parlat alguna altra vegada. No és un fruit. Això és un silici. Què és un silici? Una bola que fa a l'arbre per protegir-se d'un insecte. Hi ha diversos tipus d'insectes i fan cadascú. Ara ho obrim. Veiem que al mig, aquest és vell, hi ha com una espècie de laberint de canalets fets per insectes. Aquests insectes són com formigues grosses, per entendre'ns, posen els ous al mig i quan eclosionen els ous, les larves mengen tot això que ha fet el propi arbre per defensar-se. O sigui que, en definitiva, és una associació animal-arbre. L'arbre vol rebutjar aquests insectes, però els insectes, en comptes de menjar l'arbre, mengen el que l'arbre els hi dona, que és aquesta espècie de serradures marrons, que aquest està buit, però potser algun estaria ple i veuríem aquesta espècie de formiga gran que hi ha al mig, que viuen aquí i que posarà els ous aquí, del silici. Aquesta formiga és del gènere Arantis erguminosis, em sembla que es diu, Arantis erguminosis. Aquest és cardot de la cardera. Però ara ja sense les flors i tal, una vegada queda l'estructura del cardo. I això és esbarzer, de la família de les rosàcees, que donarà mores ara aquest estiu.
pujant fins dalt i és capaç de matar aquest pi que té 400 anys. Oita, sí, tot això és invasor. I aquest roure, tan maco i tan gran, doncs vés a saber si, amb tota aquesta càrrega enredadera de plantes enfiladisses, com l'aritjol, doncs d'aquí uns anys igual s'assecarà, o no gaires anys. Amb aquesta baixada, parlant, resulta que el guia i l'acompanyant no saben ben bé si anem bé. I aquí els tenim a tots dos buscant el plan B. No dic de què parlaven, perquè us esgarrifaríeu tots, perquè estaven parlant de l'arrocito i s'han despistat. Això d'aquí terra, que sembla que hagi nevat, és aquesta espècie de borra que surt de les pollancres quan comencen a treure la fulla. Aquí n'hi ha una. Estem a la Font del Pop. A la Font del Pop, que fa anys una iniciativa de medi ambient va fer com una bassa per amfibis, perquè poguessin desenvolupar-se els amfibis, però no sé si la gent l'ha anat trencant o s'ha perdut, o dels aiguats, del temps, però ara ja no hi ha res. El que sí que hi ha és un hàbitat propici, perquè més a baix hi ha canyars i segurament hi ha algun bassal que algun amfibi s'hi deu trobar a gust, com alguna salamandra. Aquí està la Font del Pop, que és de les que sempre ragen estiu i hivern tot l'any. Hola, estem a prop de Can Ruti i hem vist una cosa molt curiosa i molt maca. Aquí podeu veure un roure que acaba de treure les fulles. És enorme, té com 3 grans branques i es veu molt sa, però té el que podríem dir com una tirita posada d'arbre. Ara ho anem a veure, acompanya'm. Aquí una alma caritativa ha posat aquests 2 pagots de ciment, que semblaria una gambarrada, però aquí tenien uns forats on la pluja hi entrava i es començava a podrir. D'aquesta manera l'arbre queda curat i l'aigua rellisca i l'arbre està ben sa per tot arreu. I és un arbre que està arrossant a l'arbre monumental. Hola. Aquí estem davant d'una espècie que m'ha cridat l'atenció, perquè sembla un ciprés, però les branques van horitzontals, no creixen cap amunt, com és el típic ciprés que creix cap amunt. Llavors hem buscat i ens dona que és un ciprés d'Arizona, que té aquesta particularitat que sembla com si fos un pi a l'hora de créixer, però evidentment les fulles i els fruits són típics de ciprés. Normalment és un arbre que creix en tot tipus de terrenys, encara que sigui pobre, però aquí creix en un terra que és més ric i s'ha pogut fer aquesta espècie.